La Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya ha presentat la selecció catalana d'esquí de muntanya i el calendari de competicions de la nova temporada. L'acte ha tingut lloc a la sala d'exposicions de la Molina, coincidint amb l'inici de la 9a Copa Catalana de Curses Verticals. Més d'un centenar d'esportistes i aficionats han seguit la presentació. Durant l'acte s'han explicat les novetats d'aquesta temporada d'esquí de muntanya que organitza la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Efectivament, l'objectiu sempre és anar una mica més i aquest any ho hem pogut aconseguir amb el suport dels patrocinadors i de la bona gestió que hem fet econòmica a la federació, podem donar aquesta empenta un any més al Centre de Tecnificació i a la selecció catalana. Home, el llistó està molt alt, tenim uns esportistes que són referents internacionals i sí, tenim que anar a mantindre el llistó tal com està, però sempre hem d'anar a més, i a més és al mínim fer el mateix que aquest any 2013. Bé, Millet és una marca que té una càrrega filosòfica important, històrica dintre el que és el món de l'alpinisme, i quan en aquest cas va haver l'oportunitat d'ajudar o d'estar d'acord amb unes idees que en aquest any tenia una federació com la FEC, que també té aquesta filosofia, doncs penso que es van trobar tots dos en un mateix camí. L'equipament els ajuda a donar dues coses. Primer, a equipar-los perquè puguin anar bé i puguin anar còmodes a les activitats, i també donar una imatge de conjunt i d'equip, que és el que ell ha destacat el president, que són una família, que són un conjunt, que van tots iguals, i quan fan acte de presència a qualsevol dels actes o a qualsevol competició es nota que ha arribat la Federació Catalana. A veure, aquest any l'objectiu serà la Copa del Món, que són 5 proves, 5 caps de setmana, on cada cap de setmana hi ha 2 curses, per tant tenim 10 curses puntuables sobre la Copa del Món, I a veure, el fet de ser un campionat que valora la regularitat tampoc és qüestió d'intentar programar un pic de forma, sinó intentar estar més o menys sempre en forma. És la cursa, és el circuit on hi ha els millors corredors del món, i quan un és competidor i té ganes de competir sempre és allà on tu vols fer millor. A vegades la gent et pot dir, hòstia, però clar, has fet un 12è lloc. Doncs que clar, un 12è lloc a Copa del Món segurament té molt més valor que guanyar una cursa, i en aquest sentit, esportivament parlant, la Copa del Món és on te fas els resultats més meritoris. Els objectius de la temporada jo crec que s'aniran veient al llarg de la temporada. La temporada és molt llarga, encara no hem començat gairebé ni a competir, vam fer una crono ara fa uns dies, però una mica és el Campionat d'Espanya, evidentment, intentar ficar-nos de les de davant, i llavors el que és les curses de fora, patrulles glaciers, pirramenta, etc., doncs són curses que no corres sol, que corres amb altra gent, però sí que tenim equips potents ara mateix i portem 2 anys, per exemple, de pirramenta fent 6enes, ens agradaria baixar de la 6a posició, i llavors el que és Copa del Món ja es veurà, s'ha de veure com està la gent, fa més de mig any que no ens veiem, llavors sempre t'endús sorpreses, però una mica sí que lluitar per les proves de Copa del Món està entre els 10-15 primers o millor, o no ho sé, una mica ja es anirà veient. Bé, avui engeguem la temporada d'esquí de muntanya i els objectius de la selecció són els campionats estatals i 2 o 3 curses internacionals. La més emblemàtica, que és la pirramenta, segurament la mare de totes les curses del món, i també és un altre objectiu seriós de la selecció. El Centre de Tecnificació fa bona feina i cada vegada hi ha més qualitat. Hi ha quantitat i qualitat, que interessa. Ens comencem a semblar als països dels Alps,